Diuen que any nou, vida nova. Sabíeu que el canvi d'any no sempre havia estat entre el desembre i el gener? O sabeu quin nom rep la setmana més freda de l'any? El primer que cal dir és que, segons el calendari romà antic, l'any es dividia en 304 dies en 10 mesos lunars i que el canvi d'any era el començament de la primavera, al març. Aquestes dates de nadalenques i de cap d'any s'ha pogut veure al llarg de tot el territori català la representació dels pastorets, ja sigui la versió d'en Frederic Soler, també conegut com Serafí Pitarra, amb en Garrofa i en Pallanga, o la versió, com es fa aquí a Badalona, d'en Josep Maria Folch i Torres, amb en Lloquet i en Rovelló. Són èpoques de jugar, èpoques de regals, i per això hi ha molts llocs on es pot jugar a les quines, com és a Bescanó, o al Quinto, com es fa a llocs del Vallès, com a Terrassa. També és una època de regals, època de cavalcades, època de la màgia, època de reis o reixos d'Orient. I és que cada població té els seus patges o les seves tradicions. Per exemple, aquí a Badalona, dels fanalets se'n diuen bombes, i fins i tot fem cagar els reis. I si hi ha una característica comuna a tots els llocs és que si t'has portat malament, segur que et portaran carbó. Sabíeu que els Reis Mags, al principi, en els seus inicis, ni eren 3, ni eren reis, ni n'hi havia negre? Però bueno, això potser ho expliquem en un altre vídeo. Aquesta setmana és la setmana més freda de l'any, o així es considera, i se li diu la setmana dels barbuts, ja sigui per la part del fred o perquè els sants que hi ha durant aquests dies són representats amb barba llarga i blanca, com per exemple són Sant Pau l'Ermità, Sant Maur o, per exemple, Sant Antoni Abat, patró dels animals, tot i que a vegades també s'agafen altres sants i s'inclouen, com podrien ser, doncs, per exemple, Sant Hilari o Sant Fructuós. I aprofitant que parlem de Sant Antoni Abat, durant aquests dies podreu veure la festa dels Tres Tombs, que el que es fa d'alguna manera és unes processons d'animals i carruatges que van rebent una benedicció. I podreu veure aquesta festa a molts punts diferents del territori, però si voleu veure algunes de molt importants, per exemple, podeu anar a Taradell, a Osona, o podeu anar a Falset del Priorat. I vosaltres què? Vigileu amb el fred, I sobretot què? També us han portat carbó com a mi?